Hola, benvinguts a la Lluna Verda. Soc la Bea, mestra d'educació infantil especialitzada en mindfulness i en pedagogia teatral. La Lluna Verda vol ser un espai de calma i de treball interior, sobretot per compensar tots els estímuls que estem rebent durant aquests dies. Està adreçat a famílies amb infants i, a través del conte i les noves tecnologies, us volem oferir una experiència creativa i sensorial. Us recomanem que per mirar i escoltar els contes trieu un lloc tranquil, us poseu còmodes i sobretot que els infants escoltin el conte amb auriculars, ja que fem servir el so 3D o 8D, que també es diu d'aquesta manera. Doncs bé, intentarem penjar un conte cada setmana i acompanyar-vos d'aquesta manera durant aquests dies. Doncs vinga, comencem?